Tricicle, el 92, ja era un grup d'èxit notable. i eh... Els hi feia por perquè mai, mai, mai hi havia hagut humor ni a la inauguració ni a la clausura. Sempre havia sigut coses com molt metafòriques, molt, molt visuals, però humor no, mai ningú havia apostat. Entre altres coses perquè a vegades l'humor no viatja bé. Eh? Depèn de les cultures, unes coses fan riure i altres no. Però es considerava que el nostre sí, de fet, es havia comprovat. Nosaltres viatjàvem molt en aquella època a l'estranger a treballar i funcionàvem. I al final bueno, es va dir que bueno, potser que la inauguració no a la, a la, la cloenda. No? I, I tot i així tenien molta pors del comitè, perquè nosaltres, clar, se'ns va acudir una cosa que era, era complicat trobar una idea que tres persones dins d'un estadi poguessin fer riure tanta gent perquè la cosa era molt. Llavors se'ns va acudir aquella volta doncs, en marxa olímpica eh, perseguits per un pelotón que ens volia atrapar i nosaltres els fèiem tota mena d'obstacles i de dificultats. I va funcionar, va funcionar molt bé perquè vam distribuir una sèrie de gags eh, al llarg de tot l'estadi, especialment un tenien molta pols del comitè que era quan ens aturàvem davant de la llotja on hi havia el rei i fèiem una reverència eh, medieval quasi al rei, rendint-li pleitesia, i això en els assajos, els del comitè, escolteu, voleu dir això? Voleu dir que això no serà mal interpretat? Que no, que no, que no, que no. I quan arriba el moment, fem la primera, i hi ha un pla del rei que es veu que riu, i és una mica com aquelles pel·lícules, riu el rei, va riure tothom, no? I llavors ja relaxament. Van ser tot plegat cinc, cinc minuts, que per nosaltres van ser cinc segons, perquè clar, això, l'adrenalina, en aquell moment, pum, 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 m'actues i dius, ja estem. Eufòria, mm, sensació de tots a una. Mm? Eh, moment de molta creativitat, moment de moltes ganes de fer coses, molta llibertat per fer-les. Uh, no ho sé, tot aquest eh, uh, agrupament de voluntaris que van sortir del no-res, disposats a que sortís bé, i crec que quan una energia s'acumula amb la quantitat en què es va acumular, és impossible que surti malament.